Benvingudes i benvinguts al Col·legi d'Advocats de Tarragona. Hem d'agrair al degà Manel Albiach la deferència que, a diferència d'altres ocasions, avui podem estar en aquesta sala que és del Col·legi d'Advocats de Tarragona i volem començar en nom de la plataforma agraint el fet d'aquesta sessió, d'aquesta sala, que en el seu dia amb el Miquel Fortuny vaig dir que estàvem mirant si la faríem a una altra sala de la planta baixa o aquí, al final la fem aquí. I avui tinc a la meva dreta el Miquel Fortuny, que ve des de Sabadell, ho dic bé? Sabadell, Barcelona. I aquí hi ha el Carles Ferrer i Ferrer, que també el coneixeu, que és un company plataformista. Breument, el tema que tractarem avui serà cadascú dels ponents parlarà uns 25-35 minuts i després farem un torn obert de paraules. Avui parlarem de la responsabilitat criminal de les persones jurídiques. És una novetat del Codi Penal del 2010 i el 2015 hi ha hagut una sèrie de matisos molt interessants. Estem cansats de parlar o d'escoltar com a mínim un concepte de Wall Street, que és compliance. Espero que avui o el Miquel o en Carles ens expliquin què és això del compliance, jo encara no ho sé. Però jo sí que sé que el legislador del Codi Penal del 2015 parla de models d'organització i de gestió que cal introduir, no, Miquel, amb les persones jurídiques que pretenguin algun dia que es cometin delictes per les persones físiques que s'identifiquen allà, o fins i tot, a vegades, quan no se pugui identificar la persona física, m'ha semblat llegir algun article que diu que, de fet, el Barça ja ha arribat a una conformitat, em sembla que no hi ha cap persona física responsable d'un fet, això és un fet insòlit. No hi ha una persona física identificada que comet un fet, però la persona jurídica acaba sent responsable criminalment. Jo parlo de MOG, M-O-G. En Miquel, que és una veu autoritzada, més que jo, òbviament, parla de compliance i del que ell vulgui. Benvingut, gràcies, Miquel, aquí estàs, a casa teva. Moltes gràcies, un plaer estar aquí. La veritat que quan ho va comentar en David em va fer moltíssima il·lusió perquè que et convidin a parlar d'una cosa que t'agrada doncs sempre és d'agrair i més amb una plataforma com la vostra, no? A més, puc conèixer avui en Carles Ferrer personalment, que ens seguim pel Twitter, i estic encantat d'estar aquí amb vosaltres. Perdoneu una mica la veu nasal, que és que estic agafant un constipat per moments, però bueno, intentarem ser breus i concisos, i sí que vam comentar amb en David i amb en Carles que ens agradaria moltíssim que això fos orgànic, és a dir, que quan parem de xerrar nosaltres o mentre, és igual, sentiu-vos lliures, no? Però la idea seria deixar pel final les coses aquelles, la xitxa que dic jo, de dir, home, pues, yo tengo un caso como este y a ver qué hacemos, no? Bé, a mi em toca parlar de la part més genèrica, en el sentit que, com bé sabeu, el Codi Penal es va reformar fa molt poc, el 1 de juliol del 2015, entra en vigor, però ja, quant a la responsabilitat penal de la persona jurídica, ja veníem del 2010. El 2010 el legislador penal torna a reformar una petita reforma del Codi Penal, sobretot a nivell de delictes econòmics, i li levanta el cap i el que fa és carregar-se el principi societas delinquere non potest i ho canvia pel societas delinquere potest. És a dir, estableix l'article 31 bis, que aquesta és la clau de pas de tota la responsabilitat penal corporativa. Primer matís, fixeu-vos que el 31 bis està amb les formes de participació, d'acord? Treu el 31 bis i estipula que determinats delictes, no tots, hi ha altres països europeus que els tenen tots, determinats delictes, normalment de caràcter socioeconòmic, la pela fa el delicte, l'empresa té pela, l'empresa fa delictes, o els pot cometre. I estipula 24 categories de delictes a l'any 2010 que l'empresa evidentment no els pot cometre perquè els delictes els fan les persones físiques. Per tant, no podem ficar un CIF a la presó, no podem posar un ròtol de l'establiment a la presó. Però sí que podem, diu aquesta reforma, responsabilitzar l'empresa dels delictes que han comès els seus. Els seus són els legals representants, els directius, els treballadors, inclús ja veurem que els col·laboradors, proveïdors, depèn de com. Però tots els meus són els que estan en el meu perímetre de control. Aquells que jo puc decidir cada dia què fan i com ho fan. Aleshores decideix el legislador posar aquestes 24 categories de delictes, però com que no pot ser la persona jurídica la que materialment cometi el fet, dirà, quan es donin unes determinades circumstàncies, que diu bàsicament la manca de control o el benefici que entregui la persona jurídica d'aquell delicte, te'n faré responsable. O sigui, pagaràs els plats trencats. I com que no et puc ficar a la presó, et posaré, que ja entrarà el Carles, una sèrie de penes
penes, no res més que penes penals, la multa sempre i unes penes interdictives potestativament. De manera que canvia el sistema. El legislador canvia la teoria general del delicte, o intenta fer-ho, i estableix una responsabilitat, i aquí hi ha hagut debats fins ara, ja veureu, sobre quin tipus de responsabilitat. Si és autònoma, és a dir, jo responc del que jo faig com a empresa, o si és heteroresponsabilitat o vicariat, jo responc del que fa el meu treballador. Però què va passar? Que el legislador, per bé que va establir la responsabilitat penal de la persona jurídica, no va tenir a bé en aquell moment a dir com la responsabilitat penal de la persona jurídica pot ser evitada, pot ser eximida. Només va posar unes atenuants. A tot arreu, sobretot en dret comparat europeu, existeix normalment un eximent de responsabilitat o com a mínim unes atenuants molt qualificades per tal que pràcticament la persona jurídica, si fa els deures, com ara direm, quedi exempta de responsabilitat. I com que s'ho va oblidar, ningú es va atrevir, fixeu-vos, a condemnar a les empreses. No hi ha sentència, ara en parlarem, però la gent ni es querellava contra l'empresa, ni els jutges instructors sabien ben bé com anava, perquè al final condemnar una empresa és condemnar a tots els seus treballadors, a tots els seus socis comercials, a totes les línies de crèdit, és carregar-te, és la mort civil, o la mort mercantil en aquest cas. Llavors el legislador, conscient d'això, ara ja hi ha les primeres sentències, 5 anys després de la reforma inicial, el legislador, el 2015, diu: degut a tot aquest sistema nou, considero oportú donar-li una eina a l'empresa perquè tingui un eximent de responsabilitat, com qui té l'eximent de legítima defensa, com qui té l'eximent d'estat de necessitat o qualsevol altre eximent de responsabilitat criminal. Aquests sorollers són que estem intentant emetre en directe pel Periscope, pel YouTube i per on podem. Tinguem aliens aquí al Col·legi d'Advocats. No, cap problema. Jo em pensava que era el meu estómac, ara veig que no, cap problema. Prou com per saber que serà ell, però el vell sí que el coneix i que puc assegurar que no era. Que no era, perfecte. Doncs la diferència i per què està de moda el compliance, o està de moda, o està en les taules com estem avui, és perquè el legislador del 2015 diu: val, anem a posar una eina per tal que l'empresa, igual que jo li reconec un eximent de responsabilitat en un homicidi o un altre tipus de delicte penal, de tipus penal, li vaig a posar un eximent de responsabilitat a l'empresa. I neix la famosa eximent per tenir un programa de compliance, un programa de compliment normatiu. El 31 bis es transforma i apareix l'eximent de responsabilitat, que ve a dir que si l'empresa, abans del delicte que s'ha comès per aquella persona física, té un sistema de gestió i d'organització que inclogui mesures per evitar delictes, com aquells 24, quedarà exempta de responsabilitat. Penseu que és una norma amb molt matís civil. Jo ho explico amb aquestes paraules. L'empresa passa a ser el pare de família del Codi Civil. L'empresa ha de demostrar la diligència deguda, aquell pare de família que vetlla pels seus fills, però malgrat això et pot agafar el fill al cotxe del pàrquing i anar-se'n de festa a les 2 de la matinada. Ja veurem si tu li vas deixar les claus, si tu tenies un bon pany o si tu tenies un bon control sobre el teu fill. O si el teu fill és tan llest que ha fet un frau i s'ha carregat el pany. Però si tu demostres com a empresa que ets un bon pare de família, que tens una diligència cap als riscos penals que tu generes, aleshores pagarà les culpes, pagarà la pena la persona física, però no traspassarà la responsabilitat a la persona jurídica. Clar, el matís és molt important. Si nosaltres demostrem si s'ha delinquit, no ha sigut perquè jo ho hagi permès. Ha sigut perquè realment algú ha fet un frau al sistema de control de diligència que he instaurat dintre de l'empresa. Aleshores, aquests programes de gestió, aquesta diligència deguda, es tradueix en un programa de compliment normatiu, en aquest cas penal, perquè engloba els 24 delictes o les 24 categories de delictes que el Codi Penal estableix com a possibles. Clar, això revoluciona tot, perquè a partir d'aquest moment una empresa es pot dotar d'uns mitjans, d'uns programes de control intern o de gestió interna per evitar que un fet com
surt a tribunals qualsevol d'aquestes grans empreses, acabi amb una ERE, amb un expedient de regulació d'ocupació perquè ens han posat una multa que no podem sufragar i hem de fer una reducció de plantilla. O que acabi tallant-me la línia de crèdit. O que acabi en unes circumstàncies que ja no pagui la persona física, sinó que ho paga tot una empresa o tota una sèrie de stakeholders que són el que envolta l'empresa. I això què significa? Que el legislador, per primera vegada, en el dret penal, introdueix l'eximent de responsabilitat per a la persona jurídica. Però recordeu que us he dit que hi havia discussions entre la Fiscalia, que té una circular que és la 1/2016, que és la de 22 de gener d'aquest any 2016. Aquesta circular és l'única, a partir del 2015, n'hi ha una del 2011, que és la 1/2011, però la important és la 1/2016, que la Fiscalia comença a interpretar com gestionarem aquest eximent nosaltres com a fiscals. Com considerarem que aquest eximent aquest programa de gestió és correcte. I comencem amb el pitjor que pot passar, que és que la Fiscalia diu que aquest sistema no és un eximent d'un fet propi, la responsabilitat de la persona jurídica és un sistema vicarial, i el 29 de febrer del mateix any 2016 el Tribunal Suprem dicta la primera sentència important en compliance i estableix que la responsabilitat penal de l'empresa és autoresponsabilitat, és un fet propi. Per tant, 8 magistrats, hi va haver un vot favorable de 8 i un vot particular de 7 magistrats. Imagineu com comencem amb el tema. Clar, què vol dir un fet propi o una heteroresponsabilitat o una autoresponsabilitat? El matís és evident. Si l'empresa s'ha de defensar, si jo m'haig de defensar com a pare, m'haig de defensar del que jo he fet, no del que ha fet l'altre. A mi l'altre em passa la responsabilitat, però no m'haig de defensar de si ha anat a baix, ha trencat el pany. M'haig de defensar de si jo he facilitat aquesta situació, de la meva pròpia responsabilitat. I per això, com bé deia en David, apareix el 31 ter. L'article 31 ter estableix una responsabilitat pròpia de la persona jurídica, encara que no sapiguem o no podem identificar la persona física que ha comès el fet. Nosaltres ja estem vivint querelles que només es posen contra la persona jurídica. Per què? Perquè fins ara no hi havia aquesta possibilitat, aquesta autoresponsabilitat. Hi ha hagut un pacte amb un club de futbol on els directius han quedat fora i el club, anava a dir el nom, el club ha tingut que pagar la responsabilitat penal corporativa. I en aquesta situació la Fiscalia només va querellar-se contra el club. És com l'autor desconocido. I hi ha un fet anterior al 2015, no? Correcte, perquè el 31 ter ja està en vigor des del 2010. D'acord? Aleshores, si uneixes aquest article, si uneixes l'exposició de motius de la reforma del Codi Penal del 2015 que diu que ha sortit per intentar contradir el sistema vicarial que es deia que era, tot indica que la responsabilitat penal de la persona jurídica serà un sistema d'autoresponsabilitat, més aviat que d'heteroresponsabilitat. El gran valedor de l'autoresponsabilitat ha sigut l'il·lustre magistrat José Manuel Maza, que ara es postula com a fiscal general de l'Estat. És a dir, que si la Fiscalia treu una circular dient que és heteroresponsabilitat o vicarial i el fiscal general de l'Estat és un fervent defensor de l'autoresponsabilitat, agafeu crispetes que la cosa es posa interessant. Perquè anirà en contra del sentit de la circular. Molt probablement, no sé què farà aquest senyor, però molt probablement. Aleshores, per què les empreses estan buscant sistemes de gestió de delictes? Doncs perquè, com que la responsabilitat, les sancions no són assegurables, està prohibit per la llei de contracte d'assegurança, l'única manera que la multa no l'hagi de sufragar la meva compte d'explotació, perquè com que no és assegurable, és tenir un sistema de compliance, perquè és l'única defensa possible. Però a vegades et pregunten, el compliance és obligatori? El Codi Penal no diu que sigui obligatori. En la via de tràmit parlamentari va treure un article, en el Congrés, que era el 286.6, que estipulava que qui no fes un compliance tenia una pena de multa, una pena de delicte de multa. I en el Senat es va treure aquest article. Però el compliance no és obligatori. Però la resposta aquesta no és correcta. Si te'n vas al 225 de la llei de societats de capital,
diu que els òrgans d'administració hauran de vetllar pel control i gestió adequat de la societat. Per tant, el compliance és obligatori? Doncs sí, perquè la llei civil és de compliment obligatori. I els meus tercers socis accionistes o acreedors, si passa quelcom que tingui que lamentar, com és una multa penal, que vagi contra la meva compte d'explotació i hagi de tancar l'empresa, tindran bastant a dir en el 225 del Codi de la Llei de Societats de Capital. Per tant, s'està, amb algun tipus d'empresa, sobretot petita, banalitzant el compliance. Però el compliance, és a dir, el sistema de responsabilitat penal de la persona jurídica. Jo no dic que s'hagi de fer el compliance de l'IBEX 35. S'ha de fer un compliance adequat a la dimensió i estructura de l'empresa, tal com diuen la norma ISO 19600, que és la norma que gestiona internacionalment aquests sistemes de compliment normatiu. Aleshores, oblidar-se, si portem l'assessorament d'una empresa del compliance, no podem oblidar-nos, perquè per bé que el Codi Penal no diu que és obligatori, si passa quelcom d'aquests 24 delictes, efectivament tindrem un problema que bàsicament és que no podrem aquesta càrrega suportar-la molt probablement, depenent del delicte, lògicament. Més coses. Benefici. L'empresa s'ha d'haver comès un d'aquests 24 delictes, però en benefici directe o indirecte de la mateixa. És a dir, si jo sóc perjudicada, únicament perjudicada, aleshores no respondré, perquè el principal perjudicat i víctima del delicte sóc jo. Però si en trec un benefici directe o indirecte com a empresa, encara que no el vulgui, ha de ser un benefici, segons la Fiscalia, la circular 1/2016, potencial, abstracte, ex ante. Si aquella acció potencialment em pot provocar un benefici, doncs aleshores respondré. Per exemple, un director comercial que el seu bonus depèn de les vendes i el que està fent és comprar els directors de compres de les altres empreses pagant una comissió perquè agafin els seus productes. Aquest director comercial està traient un benefici propi perquè ell no pensa en l'empresa, pensa en ell, en la seva família, i aquest benefici li anirà millor perquè el seu bonus pujarà. Però indirectament també pujarà la compte d'explotació de l'empresa, amb la qual cosa tindríem un supòsit on potser hi ha un doble benefici directe i indirecte, encara que l'empresa no ho sàpiga que aquest senyor està fent aquesta actuació o aquest tipus d'activitat. Per tant, no és un benefici, més que és un benefici putatiu, és un benefici en abstracte, potencial. No cal que sigui volgut per l'empresa. I ja, no sé, el temps no el controleu, vull dir, cap problema, Jo puc parlar aquí 80 hores, però no tantes, potser. No, vull que quedi clar. Neix el 2010, sense cap eximent, el 2015 ja sabem com en podem sortir, perquè no ho podem assegurar, no tenim segur que cobreixi això, i són 24 delictes que es poden cometre però en benefici sempre de la persona jurídica. A part de l'eximent, hi ha unes atenuants postdelictuals. És a dir, pot ser que la persona jurídica sigui imputada en un procediment penal d'aquests 24 i pot ser que no tingui el compliance fet, que és el requisit de l'eximent. Abans del delicte vostè té que tenir un sistema d'organització i gestió. Aleshores, una estratègia de defensa és, m'agafo, si veig que realment ho tinc magre, puc treballar les atenuants postdelictuals, que són 4 bàsicament. Confessió, reparació, col·laboració i sanció o integrar, fer un sistema de compliance postdelictual. Aleshores, puc acollir-me a aquestes atenuants, però no seran eximents, seran atenuants. I després hi ha una figura que ens sentireu molt a parlar últimament, que és el compliance officer, que és l'encarregat de vetllar pel funcionament i el compliment dels sistemes, com l'encarregat de riscos laborals, per entendre, és una figura anàloga. Tot sistema de gestió, d'organització d'una empresa necessita un coordinador, les coses no funcionen perquè sí. I aquest òrgan el preveu el propi Codi Penal en l'eximent, en el 31 bis, preveu que hi hagi un òrgan encarregat de gestionar això. Però llavors dius, home, li fiquem a l'empresa un cost a sobre afegit. El propi Codi Penal contempla que en empreses mitjanes, més aviat més petites, que puguin presentar compte de pèrdues i guanys abreujada, el propi òrgan d'administració pugui ser el compliance officer, pugui exercitar aquest càrrec de control. Primera conclusió, l'Estat no pot controlar a les empreses, perquè les coses de les empreses passen a dintre de casa, l'Estat no té mitjans materials ni suficients
com per poder exercir de policia de les empreses, més enllà de les inspeccions fiscals i laborals, i el que fa és dir-li a l'empresa o dir-li a la persona jurídica: si vostè em controla els seus, jo li donaré la pastanaga. Val? Dit en titular és això: pastanaga, control. Vostè controla, veig la pitjor auditoria la fa el fiscal, que és que agafa i vigila que això s'hagi fet bé, i li escolta: si s'ha fet bé, pastanaga, i que aquests dos senyors passin cap a presó. Aquest és el sistema que ja ve del món anglosaxó, que funciona en molts països de dret comparat i que per tant aquí a Espanya s'ha importat això. És la privatització de la gestió del control del delicte. És com si siguéssim els vigilants de la zona blava. Aleshores, a part del compliance officer, hi ha d'haver... Clar, al final, com bé deia el David, és una manera de gestionar l'empresa. De fet, el Codi Penal parla de mesures d'organització i gestió que incloguin mesures de prevenció de delictes, com el comès. No de delictes, de tots els delictes, com el comès. Aleshores, no deixa de ser una eina de gestió empresarial que incideix, igual que una empresa ha de controlar els riscos de producció, els riscos de medi ambient, els riscos ha de controlar els riscos de víctim, però dintre d'un sistema més gran d'organització i gestió. Ha d'incloure aquesta pestanya que penja d'aquí. El que pretén és tenir empreses més organitzades i que aquestes empreses tinguin per escrit els protocols, les maneres d'actuar. Aquí és molt important un matís, que ho he fet abans amb el de l'IBEX 35. No és el mateix una empresa que factura 1 milió d'euros que una empresa que factura 100 milions d'euros. I després en podem parlar de les possibles estratègies de defensa que a la vista de la circular de la Fiscalia i de les sentències del Suprem es podran posar sobre la taula. Perquè no ens podem saltar el principi de culpabilitat. No ens podem saltar el principi de culpabilitat. Aleshores, tot aquest sistema requereix uns protocols i un règim disciplinari. És a dir, si jo haig de ser el policia de la zona blava i hi ha un cotxe que no té el tíquet, el que hauré de fer és denunciar-lo, no? I posar-li una proposta de sanció. Doncs el mateix. Si hi ha algú que infringeix el sistema de control o bé els principis que jo he estipulat de polítiques internes, perquè això sigui creïble, tinc que tenir la facultat de denunciar-lo i poder-lo sancionar. Heu vist a vegades notícies, a Pfizer es van treure no sé quants directius per incomplir el codi ètic. Fora. Això és molt important perquè si no tens aquest mecanisme, pot ser que no t'interessi fer fora les persones que estan incomplint la llei. Vivim moltes situacions d'aquest tipus. Canvis polítics, es perllonguen les situacions que hi havia anteriorment, corresponsabilitat. I finalment, se sent parlar molt de codi ètic. El codi ètic, jo sempre dic que l'Església té els 10 manaments, i tampoc ens va tan bé moltes vegades, no? I Volkswagen tenia un codi ètic espectacular. El codi ètic hi ha de ser, però l'important és el control efectiu que tu portis a terme a la teva empresa. Ja en parlarem més abastament després. Jo soc bastant pràctic amb que el sistema és de control. A mi que vostè tingui el codi ètic de 150 pàgines del Banco de Santander és un contraindici de responsabilitat si vostè no el pot complir. La ley de Murphy del codi ètic, de cuantas más cosas diga, de más cosas se tendrá que retractar. I ens hi trobarem. És més, tinc constància que s'està dient per part de les fiscalies que potser començarem a demanar la factura del compliance. Perquè a Google hi ha moltes coses, I aleshores si hem de demostrar una cultura ètica, un voler fer-ho, doncs aleshores haurem de veure si això t'ho has copiat o realment és que tu has intentat fer, i menos és més. Si fas poc, fes-ho ben fet. Si ets petit, el poc que facis, fes-ho ben fet. Perquè després podràs explicar que dintre de les teves possibilitats ho has fet i no se't pot exigir més. Si estic en pèrdues a l'empresa, com vols que compri un compliance officer de 60.000 euros l'any? Però això i res, hi va un tros. Llavors, intentar l'habilitat artesanal de gestionar un sistema que proporcionalment estigui correcte perquè tu demostres que vols controlar la teva empresa, però que a la vegada tampoc se't signifiqui una desproporció i que comencis per poder tenir alguna cosa, començar a copiar coses. I per acabar ja, la Fiscalia d'això
en fa menció. La Fiscalia és d'una inspiració nord-americana brutal. La Fiscalia espanyola ha anat als Estats Units. Hi ha el famós Philip Memo, que és una de les normes més importants de la Fiscalia americana, i està pràcticament tot aquí. I és d'inspiració molt americana. I el que incideix molt és amb els make-up compliance. És a dir, no em facis un maquillatge, perquè t'enganxaré, perquè t'ho veuré. I no em creuré que ets ètic. Em creuré que compres ètica i que fas veure que ets ètic. I aleshores això, sempre dic als meus clients almenys i a alguns companys que han parlat, menos es más, però lo menos, házmelo bien. Jo fins aquí, perquè si no em podria enrotllar molt i el Carles té coses interessants que dir. Passem al Carles Ferrer. Vamos a pasar a Carles Ferrer i Ferrer, la primera mera, la segona no. Carles, ho he dit bé? Sí, David. Gràcies. Carles, tot teu, seguim la presentació, jo te faré de becari, El vas dient, Carles, jo vaig donar... En primer lloc, agrair a la plataforma cívica d'Advocats del Camp de Tarragona i a la persona del seu president i de la Junta, el David Penya, el fet que m'hagi invitat aquí per donar-se una xerrada i també agrair la presència d'un munt de companys i amics i amigues que us estic veient. El David em va posar com a títol de la xerrada meva si es pot dissoldre una persona jurídica. Amb el Codi Penal a la mà, la resposta sí, es pot dissoldre. Però una petita o mitjana empresa, amb activitat econòmica, amb treballadors, la resposta és que no, com després veurem. Quin és el catàleg de penes que es poden imposar amb una persona jurídica? Són 7. La principal és la pena de multa per tots els il·lícits penals que pot cometre una persona jurídica. Que aquesta pena de multa, com després veurem, pot ser per quotes o proporcional. I també es preveu un sistema mixta. En segon és la dissolució, l'extinció de la persona jurídica, és a dir, la mort civil, una espècie de pena de mort per la persona jurídica. Tu com a gran culer és el que vols que li passi al Barça, no? No. Després, si cas, ho explicarem, no? Després veiem el C, el D i l'E, que és la suspensió d'activitats, clausura de locals y establecimientos y prohibición de realizar en el futuro actividades en cuyo ejercicio se haya cometido el delito. Jo, sincerament, no veig les diferències d'aquestes 3 penes amb la pena de la dissolució d'una persona jurídica. Perquè pensem, una petita SL que tingui una botiga, que tingui un local, sigui el jutge o el tribunal en sentència acorda la seva clausura, el tancament d'aquest local, d'aquesta botiga, això a la pràctica comportarà la dissolució de la persona jurídica. I màxim, quan el termini són 5 anys en suspensió d'activitats i 5 anys també amb clausura de locals i establiments. No diguem el termini màxim de 15 anys quan és la prohibició de realitzar activitats en un futur. La 6a pena que es pot imposar a una persona jurídica és la inhabilitació d'obtenir subvencions i ajudes públiques i contractar amb el sector públic. I per últim, la intervenció judicial per salvaguardar els drets dels treballadors o dels creditors pel temps que s'estima necessari que no podrà accedir de 5 anys. L'intervenció judicial, la clausura de locals i la suspensió d'activitats, el jutge d'instrucció ho pot acordar com a mesura cautelar durant la instrucció del procediment. Dintre d'aquest catàleg de delicte trobo a faltar una, com a mínim, que és la que s'estableix a l'article 288 del Codi Penal quan parla de la publicació de la sentència en diaris oficials en aquells delictes relatius contra la propietat intel·lectual, propietat industrial, corrupció de particulars, etc. O sigui, aquesta pena també es podria incloure dintre del catàleg del 37 del Codi Penal. M'he descuidat a dir que aquest PowerPoint que s'està passant està penjat al Facebook del despatx, a 3 advocats, i també està compartit al Facebook de la plataforma perquè tots vosaltres i els que ens veieu per les xarxes socials el puguin veure. No obstant, alguns companys, com ara el Iago, la Judit, sé que no teniu Facebook, no? Demà al dematí us passaré el PowerPoint per correu electrònic. Mal fet, els companys que no teniu Facebook, llibre de cares, jo crec que han de fer un esforç, no, Miquel? Totalment, un esforç de crear-se el veritat, Carles. Sí, molt interessant. Però si no, el Carles, que és un gran gentleman, el Carles podria ser el compliance officer ideal.
no li faig publicitat, no Pau Albiach també. No vull aquesta responsabilitat. Però el Carles, que és un tio seriós, enviaràs demà, dius... Els companys que no tinguin el llibre de cara, no tinguin Facebook, no? Crec que la Mercè tampoc en té, de Facebook, i també te lo voy a enviar, Mercè. Però té WhatsApps, eh? Sí, Carles. Passa la diapo. Vinga, a veure si ho faig bé, si estic a l'alçada... Com hem dit, no? Per totes les persones jurídiques condemnades per un delicte se li imposarà una pena de multa. Les altres penes que hem vist és de forma potestativa, que el jutge o el tribunal ho haurà de raonar amb sentència i d'acord amb els paràmetres de l'article 66 bis primer del Codi Penal, que diu necesidad para prevenir la continuidad de la actividad delictiva o de sus efectos. 2. Sus consecuencias económicas y sociales, y especialmente los efectos para los trabajadores. Y 3. El puesto que en la estructura de la persona jurídica ocupa la persona física u órgano que incumplió el deber de control. Una qüestió important, si mireu el 33.7, és que totes aquestes penes són greus, ni menys graves ni leves, són penes greus. I això no té correlació a les penes de multa que s'imposen a una persona física, que poden ser, si és per quotes, menys greu o leves, i si és proporcionals, sempre serà menys graves. Quines conseqüències pràctiques té això? El termini de prescripció de la pena, que serien 10 anys, la cancel·lació dels antecedents penals, que també serien 10 anys, i aquest criteri de gravetat pot tenir importància a l'hora que el jutge instructor pugui acordar alguna mesura, com pot ser una intervenció telefònica o també un escorcoll. No obstant, per poder determinar quin és el jutge o tribunal competent per a l'enjudiciament d'aquest tipus de delictes, no es tindrà en compte la pena que es pugui imposar a la persona jurídica, sinó es tindrà en compte la pena que s'imposi per aquell delicte a la persona física. Aquestes penes són d'aplicació a totes les persones jurídiques, a excepció de les societats mercantils públiques que ejecuten políticas públicas o presten servicios de interés económico general, que només se li poden imposar la pena de multa o la pena d'intervenció judicial. Anem per la diapo 6. Passem, Carles, els teus desitjos. Aquí la tens? No, la 6. Quina he posat? Les penes són Graves. La pena són... L'altra. Sí, seguim. La multa. La multa. Anem per la pena de multa, no? La pena de multa, ja hem dit abans, no?, que pot ser per quotes o pot ser proporcional. Aquí veieu els delictes on s'hi posaran penes per quotes. Insolvències punibles, propietat intel·lectual dels 277, contra el mercado y los consumidores, blanqueo de capitales, delito contable tributario, etc. I també tenim el sistema proporcional, com pot ser el relatiu a la prostitució, la corrupció de menores, l'estafa, financiació legal de partits polítics, contra l'agenda pública i social, etc. I llavors també es preveu un sistema mixta per quotes o proporcional, passa de dir que el jutge ho escollirà una... La 7, Quotes o proporcional. Quina triarà el jutge? La quantitat més elevada. I a la diapositiva veieu quin és el catàleg de delictes on es preveu aquest sistema mixta. Sistema per quotes. Passa, David. Sí, una més, anem a la 8. Si agafeu el 53 del Codi Penal, ho llegeixo textualment, diu: su extensión mínima será 10 días y la máxima de 2 años. Las penas de multas imponibles de personas jurídicas tendrán una extensión máxima de 5 años. Queda clar que l'extensió màxima són 5 anys. I la mínima? El Codi Penal no ho aclareix molt clar. Què hem d'entendre? 10 dies? No, seran 6 mesos. 6 mesos per què? Perquè si repassem el catàleg dels 26 delictes que el Miquel ha fet esment, veurem que la pena mínima són 6 mesos de multa. Quantia de 30 euros a 5.000 euros. Que això, si fem els càlculs, suposa
que la pena mínima que es pot imposar a una persona jurídica, la pena de multa, seria 5.400 euros i la màxima 9 milions d'euros. Com calculem l'extensió? De 30 a 5.000 euros i de 6 mesos a 5 anys. El Codi Penal no fa cap previsió expressa en relació a la persona jurídica i haurem d'anar a parar a el que diu respecte a la persona física, és a dir, la capacitat econòmica de l'empresa, que en aquest cas seria mirar les seves comptes anuals o la seva avaluació patrimonial a través de l'Agència d'Administració Tributària. Això que hem explicat, que sembla clar, hi ha jutges, inclús advocats, que si fem un repàs de sentències, el Miquel ja ha dit abans que de sentències de jurisprudència hi ha molt poques, jo n'he trobat 15-17 sentències, que a part de la sentència del Suprem, les altres no diuen pràcticament res, veiem que hi ha autèntiques barbaritats jurídiques. Tenim una sentència de l'Audiència Provincial de Sevilla de 5 de novembre del 2013, on aquesta sentència es condemna a l'empresa Vodafone pel fet de cobrar a una persona 15 euros mensuals per una línia de telèfon que no va demanar. I es condemna per una falta d'estafa a la pena d'un mes de multa a raó de 10 euros per dia. Aquí tenim moltes barbaritats jurídiques. Una falta d'estafa. Cap empresa pot ser condemnada per una falta, ha de ser per un delicte. Una altra barbaritat jurídica. Un mes de multa, ja hem dit que són 6 mesos. I també la quota, 10 euros, que ha de ser mínim 30 euros. On tenim més? Tenim també la sentència de l'Audiència de Terol, de 3 d'abril del 2012. En aquest cas es condemna l'entitat Citibank Espanya S.A. pel fet de realitzar trucades telefòniques amb un deutor reclamant la deuta quan en realitat aquesta persona no era el deutor de l'empresa. Aquí també es condemna en primera instància una falta de coaccions, o sigui, ja hem vist, falta no, ha de ser delicte, i coaccions, tampoc està dintre del catàleg dels 26 delictes. I també aquí sí que la quota en relació a la seva quantia és correcta, perquè són 400 euros diaris, però no seria correcte el fet que sigui una pena de multa de 20 dies. Barbaritats jurídiques. En trobem més. Tenim una altra sentència, en aquest cas, una sentència recent, no?, on l'Audiència Provincial de Palma de Mallorca revoca la sentència dictada en instrucció, que aquesta sentència de Mallorca és de 7 de juny del 2011, on aquí es condemna a una empresa a 2 delictes lleus de coaccions. Ja hem dit abans, delictes lleus, faltes, no es pot condemnar, coaccions tampoc és el catàleg dels 26 delictes, i també la pena de multa, que són 30 dies, quan hem vist abans que són 6 mesos. O sigui, hem vist en aquestes 3 sentències, conforme que els propis jutges no tenen, en aquests casos, molta idea de com va això de l'article 31 bis del Codi Penal. I això és prevaricar algú poble, no? Això ho deixo a tu després pel debat. Ignorància inexcusable, cuidado, eh? I aquesta ignorància inexcusable també és pel lletrat, que en aquests casos va assumir la defensa d'aquestes empreses, que quan va fer el recurs d'apel·lació no va entrar amb això que acabo d'explicar, sinó va entrar pel tipus delictiu. Passaria a David. Sí, senyor. Aquesta? La proporcional, 52.4. L'altre tipus de multa. Això és quan ho prevegui expressament cadascun del delicte i serà proporcional al benefici obtingut, perjudici causat, el valor de l'objecte o la quantitat defraudada o indebidament obtenida. I s'estarà al règim general del 52.2 del Codi Penal, límits que es fixen en cada delicte, circumstàncies atenuants i agreujants i situació econòmica de la persona jurídica. Si d'acord amb això no es pot calcular la pena de multa, el 52.4 in fine estableix unes regles que diu multa de 2 a 5 anys si el delicte comès per la persona física té previst una pena de presó de més de 5 anys, multa de 1 a 3 anys si el delicte comès per la persona física té una pena de presó de més de 2 anys i de 6 mesos a 2 anys en la resta dels supòsits.
En relació a les circumstàncies agreujants i atenuants del 66 bis del Codi Penal, no ha estat modificada la reforma del 2015 i anirem a les regles generals que tots vosaltres ja sabeu del 66.1 del Codi Penal. Llevat la regla cinquena, que és la reincidència qualificada, que aquí no hi és, com després veurem. Una de les novetats també és la possibilitat que la multa es pugui fraccionar fins a un període màxim de 5 anys quan la quantia de la multa, i s'ha d'aprovar, posi en perill la supervivència de l'empresa, el manteniment dels llocs de treball i que no aconselli l'interès general. I un interès general no ho sé, perquè una petita o una mitjana empresa, una botiga de barri, quin interès general pot tenir. O sigui, aquí hem de veure, sobretot, què és els llocs de treball. Clar, hi ha una pena de multa. Si una persona física no paga la pena de multa, hi ha la responsabilitat penal subsidiària. Què passa amb les persones jurídiques? El que passa és que es podrà acordar la intervenció judicial de l'empresa. Moltes vegades, sobretot en petites i mitjanes empreses, la persona de l'administrador, que és únic partícip de la societat, de la SL, a vegades també és condemnada l'administrador com a persona física i també és condemnada la persona jurídica. Llavors, en aquests casos, serien dues multes. La multa per la persona física, per l'administrador, i la multa per la persona jurídica. En aquests casos, el 31 ter del Codi Penal preveu que es pugui modular la quantia de les multes imposades. La segona pena és la dissolució de la persona jurídica, que és una pena de mort. Aquí podem fer una reflexió de l'article 25 de la Constitució, que tota pena ha d'estar imposada per complir una finalitat rehabilitadora. Quina finalitat rehabilitadora pot concórrer si s'acorda la dissolució d'aquesta empresa. Quins són els requisits? 2. 66 bis, regla segona del Codi Penal. Que l'empresa hagi estat ja condemnada anteriorment per al mínim 3 vegades. És a dir, la reincidència qualificada. I el segon requisit és que la persona jurídica s'utilitzi instrumentalment per a la comissió de delictes. O sigui, l'activitat legal de l'empresa jurídica sea menor relevante que su actividad ilegal. És a dir, una empresa fantasma, una empresa pantalla, una empresa que hagi estat constituïda expressament per poder delinquir. Per això, la petita botiga, una mitjana empresa, que de forma puntual hagi comès i sigui condemnada per un delicte, no s'acordarà la seva dissolució. També hem de recordar, com ja hem dit abans, al començament, que és una pena potestativa i ha de concórrer els requisits que preveu la regla primera del 66 bis del Codi Penal. Aquí analitzarem ara, passa, David, l'Audiència Nacional, que és la sentència que el Miquel ha fet referència abans, la sentència del Suprem de 29 de febrer del 2016. Aquesta sentència del Suprem ve de la sentència que es va dictar a l'Audiència Nacional del 17 de novembre del 2014. Aquí es van condemnar a 3 empreses. Era un supòsit d'un delicte de tràfic de drogues. L'empresa X es va condemnar a l'Audiència Nacional a la seva dissolució i una pena important de multa. L'empresa I també la seva dissolució i la mateixa pena de multa. I l'empresa Z es va acordar la prohibició de realitzar activitats comercials en Espanya per un període màxim de 5 anys. Aquesta sentència va ser recorreguda per les 3 mercantils, que aquí hem dit X, I i Z. I passa, David. Una més? Una més. I aquí veiem el recurs que va fer l'entitat XSR. Abans de tot, aquesta sentència fa unes importants reflexions, que a efectes pràctics hem de tenir en compte els advocats quan defensem una empresa jurídica.
Aquí el Tribunal Suprem fa la reflexió que un mateix advocat no pot defensar a la persona física, a l'administrador, i no pot defensar al mateix temps a la persona jurídica. O sigui, s'han d'aconsellar que siguin dos advocats. I preguntareu per què? Perquè la persona jurídica defensa els interessos no de l'administrador, sinó defensa els interessos dels accionistes, dels treballadors. I això a vegades se pot confondre. O sigui, fa aquesta important reflexió. Aquesta sentència també ve a dir que l'abogat de la defensa de l'empresa X, que no tenia ni idea de l'article 31 bis del Codi Penal, perquè revoca la sentència de l'Audiència Nacional no pels arguments de l'advocat de la defensa, sinó de propi motu pel mateix Tribunal Suprem. Per què dic això? Tal com veieu, no? Diu, en el recurso, diu el Suprem, no se alude expresamente a la inconcreta aplicación de las reglas de determinación de la pena. I és el Tribunal Suprem qui entra a analitzar-ho. Diu que aquesta empresa X es de gran importancia al tratarse de una empresa que daba empleo a más de 100 trabajadores que habían de sufrir los graves perjuicios derivados de semejante castigo. Davant d'això, passa, David? Sí, perfecte. El Suprem, de propi motu, diu, según el artículo 66 bis del Código Penal, cuando de sanciones interdictivas o privativas de derechos se trate, habrán de aplicarse atendiendo a sus consecuencias económicas y sociales y especialmente los efectos para los trabajadores. Para la imposición de la pena de disolución, a margen de los casos de multirreincidencia, se requiere que la persona jurídica se utilice instrumentalmente para la comisión de ilícitos penales, añadiendo el precepto que se entenderá que se está ante ese último supuesto siempre que la actividad legal de la persona jurídica sea menos relevante que su actividad ilegal. Y debe procederse la exclusión de la pena de disolución de la persona jurídica, dejando subsistente tan solo la pena de multa correctamente impuesta al mínimo legalmente posible, si bien abierta, eso es importante, a la posibilitat d'un futur fraccionament. Reflexions que tenim davant d'aquesta sentència. O sigui, no tenim jurisprudència, aquesta és l'única sentència del Suprem que entra dintre a valorar el tema de la pena. I la reflexió és el que hem comentat abans, que les petites i mitjanes empreses no han de tenir por que es puguin dissoldre, ni que es pugui acordar la clausura de les seves activitats, ni la clausura de les seves activitats. Només aquelles empreses que s'han constituït per delinquir, o sigui, empreses fantasmes, empreses pantalles. I això ve reflectit en el recurs de l'entitat I, que com recordareu també es va acordar per l'Audiència Nacional la seva dissolució, i aquí el Suprem també manté la dissolució d'aquesta empresa, perquè diu que nos encontramos ante una persona jurídica estrictamente instrumental o pantalla, carente por tanto de cualquier actividad lícita y creada exclusivamente para la comisión de hechos delictivos. Tal circunstancia nos permite mantener la imposición de la pena de disolución a la persona jurídica. Aquí es fa també una reflexió del 66 bis del Codi Penal que és interessant. O sigui, el que ve a dir és que aquestes societats pantalles, societats instrumentals, no se'ls hauria d'aplicar el règim del 31 bis del Codi Penal i que se'ls hauria d'aplicar via article 129 del Codi Penal, en què també es pot acordar la dissolució. I recolza el Suprem en aquesta sentència aquestes manifestacions amb la circular de Fiscalia de 1/2016, que està a la diapositiva. Per últim, aquesta sentència analitza el recurs d'última entitat, la CETA, que com recordarem no es va acordar la seva dissolució, sinó es va acordar la prohibició de realizar actividades comerciales en España por un tiempo de 5 años. Per què s'acorda això i no s'acorda la dissolució? Perquè aquesta empresa, que també era una empresa pantalla, no tenia el domicili social a Espanya i era una empresa
estrangera. I segons el Suprem, el criteri de l'audiència és correcte. La segona sentència que es va dictar en tema de responsabilitat penal de la persona jurídica és la sentència del Suprem de 16 de març del 2016 i en relació amb el tema de les penes únicament fa referència a això que s'acabo d'exposar, el PowerPoint, qui diu que el fiscal a l'hora d'imposar una pena ho haurà d'aprovar i de forma correlativa el jutge haurà de raonar en sentència. La tercera pena és la suspensió d'activitats. El termini màxim són 5 anys, però si és ja superior a un any, entenc jo que la pràctica comportarà també la dissolució de la persona jurídica, per la capacitat manifesta d'aconseguir el fi social d'acord amb la llei mercantil. Activitats, pot ser totes o algunes. Si és totes, també la pràctica és la dissolució de l'empresa, de la persona jurídica. També hem de recordar que és una pena potestativa i s'han d'aplicar els requisits de la regla primera del 66 del Codi Penal. I aquí també tenim la circular 1/2011 de la Fiscalía General del Estado, on recorda a los señores fiscales que deberán limitar la solicitud de esta sanción a supuestos graves o bien concretar el sector o ámbito concreto de la actividad que deban suspenderse. I hem dit abans que el termini no serà superior a 5 anys i tampoc podrà accedir de la duració màxima de la pena privativa de llibertat prevista pel cas que el delicte l'hagués comès la persona física. I per la imposició d'aquesta suspensió d'activitats per un termini superior a 2 anys se requereix que la persona jurídica tingui antecedents penals, que sigui reincident, i que la persona jurídica s'utilitzi instrumentalment per a la comissió de delictes. El sistema de clausura de locals i establiments té el mateix règim que la suspensió. El Pau està molt preocupat pel tema de la clausura de locals. Sí. Ara es farà una... En quines activitats? Todos son locales, ¿no? Claro, es un tema de preocupación. Tenim inquietuds. ¿O clientas? Volem convidar a portar el jutge de família i fer unes reflexions. Però bueno, això serà objecte d'un vídeo autònom que farem el Pau i jo. Però Carles, la clausura de locals i establiments. Vols entrem després a l'altre que preguntes? Efectivament. Disculpa la informació, però que en Pau està molt interessant. Doncs que pregunti. Després tenim una de les penes, l'apartat E, que és la prohibició de realitzar activitats, que pot ser temporal o pot ser definitiva. Si és temporal, el termini màxim són 15 anys i, com hem dit abans, a la pràctica això comportarà l'extinció de la persona jurídica, la seva dissolució. Si és prohibició temporal, si és superior a 2 anys, són els mateixos requisits que hem vist abans, no? O sigui, la persona ha de ser reincident, és a dir, antecedents penals, i si és superior a 5 anys, en aquest cas hauria d'haver una reincidència qualificada i que la persona jurídica s'utilitzi instrumentalment per la comissió de delicis penals. També tenim la inhabilitació per obtenir ajudes públiques, contractar amb el sector públic i gaudir dels beneficis de la seguretat social. En aquest cas, el jutge podrà imposar una o diverses de les inhabilitacions i tampoc podrà accedir de 15 anys. I per últim, la intervenció judicial, que es para salvaguardar los derechos de los trabajadores o de los acreedores por el tiempo que estime necesario, no pot excedir de 5 anys, podrà afectar la totalitat de l'empresa o limitar-se a alguna de les seves instal·lacions. El jutge en sentència o posteriorment, mitjançant una interlocutòria, s'haurà de determinar el contingut d'aquesta intervenció, qui s'ha de fer càrrec d'intervenir l'empresa, que això d'aquí s'ha de reglamentar i pensem que serà un administrador concursal. També es preveu
que aquest administrador, els terminis en què haurà de realitzar els informes per presentar-los davant del jutge, i també es podrà modificar o suspendre aquesta intervenció previ informe de l'interventor i també del Ministeri Fiscal. Com a forma de conclusió i contestant els neguits que té el Pau, de la clausura d'activitats, o sigui que són totes o algunes de les activitats? Dues en concret, no? Era el jutge de família, tenia dues inquietuds. No té res a veure amb aquell tema, no feu cas del que va dir, no té res a veure. Però ell te comentava el jutge de família. S'ha parlat d'un treballador o una treballadora d'un club, no té res a veure amb això. Perquè David aprofita la mínima per, saps? Però si clausuren l'activitat, la teva clienta què hi faria? És un tema que el jutge no va tenir massa clar dilluns. Per clausurar una activitat s'ha de mirar pels treballadors. Però avui no estava a l'ordre del dia, això. No toca. A veure si lo vam fer que recolzar, I si es clausura aquesta activitat i el treballador, pues, per culpa d'això, va a l'atur, i com és una pena potestativa, s'ha de tenir en compte perquè no clausura l'activitat. Si l'advocat que defensa la senyora, quins problemes pot tenir, perquè això és el que... La inquietud del Pau, al final. Si calla, això d'aquí ja ho parlem després, no? Sí, al bar. Després del I sopar. també una de les inquietuds que tenia el David, que em va transmetre, també em va transmetre avui, Jo tinc moltes inquietuds. és la possibilitat que el Barça es pugui dissoldre, com diuen algunes veus, pel fet que ha acceptat un pacte amb Fiscalia, amb la seva persona jurídica. Això comporta que hi ha antecedents penals i fa 2 setmanes, sigui l'Audiència Nacional, també pel cas Neymar, ha tornat a reobrir les diligències... No, s'ha dictat l'interlocutori d'incoació del president abreujat contra el Barça. Això vol dir que si amb aquest segon procediment que se segueix a l'Audiència Nacional de Madrid el Barça és condemnat, ja tindrà antecedents penals, es pot o no dissoldre. La meva resposta és no. Primer, perquè no és multa d'incident, haurien de ser 3 condemnes. Faltaria una. Faltaria una. I d'acord. I principalment perquè no és una persona jurídica que va néixer per tenir aquí. És una persona jurídica amb més de 100.000 socis, que el seu objecte social és l'esport, futbol, bàsquet, impossible, David. I el tema del Núñez, que era president del Barça, que ha acabat a la presó, no el podem aprofitar per tancar el Barça? Això va ser la seva empresa, Núñez i Navarro, encara no estava en vigor el 31 bis, a la reforma del 2010. S'han salvat, Miquel, s'han salvat de tot aquest anava de miracle, no? El Nàstic com ho té? El Nàstic. Tancarà el Nàstic, ho dic perquè jo soc del Reus Deportiu i volem ser l'equip referent. En relació amb els clubs esportius i d'acord amb la Lliga de Futbol Professional, sigui el compliance, sigui el que he dit abans, que no és obligatori, el Codi Penal diu que no és obligatori, però la llei de capital diu que sí, però per tots els clubs esportius de primera divisió i segona divisió han de tenir un programa de compliance. Que em consta que el David està tocant aquí 4 tecles, en relació a clubs esportius. Bueno, estem fent córrer la por entre els clubs de la Lliga de Futbol Professional que entenguin que si segueixen amb aquests presidents, el senyor Del Nido, Ruiz de l'Opera, Núñez, el senyor Gil, que en pau descansi, si és que realment és molt, i tota aquesta colla de persones físiques que estan davant de les persones jurídiques que són clubs de futbol, societats anònimes esportives. Primera i segona divisió. Que vigilin. El Reus Deportiu, el Nàstic. Que vigilin, que estiguin al cas perquè poden acabar. Tendrán que empezar a hacer los partidos políticos. Estan exempts, no, aquesta gent? No. Des del 2012 aplica. I són, I són al final. Y sindicats también. Ninguno lo tiene, ¿o qué? Alguno tiene algún código ético, ya empieza. Pero el código ético, los 10 mandamientos, ya me entiendes. Sí, David, tu mateix. Obrim el torn ja de preguntes i Neus, no? Neus, com estàs? Hola. Gràcies per assistir, companys. A reveure. El dubte que tinc jo és quina diferència
diferència hi ha entre la figura del compliance amb l'àrea o el departament de compliment normatiu que hi ha a les empreses, sobretot a les grans empreses. He fet una breu referència en el punt en què no només la gestió interna o de l'organització de l'empresa, sinó que també és la relació que tingui amb col·laboradors, proveïdors, perquè clar, quina capacitat podrà tenir el compliance per incidir en l'activitat d'un tercer? La diferència exacta. És interessant perquè és un dels punts que ens trobem, sobretot quan fem grups empresarials, que la funció de compliance en si mateixa és compliment normatiu, com bé dius. I per tant, dintre de quan fem un compliance estructurem l'òrgan, el compliance officer, i ho podem fer de diverses maneres. Una d'elles és posant-lo dintre de la funció de compliance en general. És a dir, llavors, dintre de la funció de compliment normatiu tindries compliment normatiu en blanqueig de capital, compliment normatiu en medi ambient, compliment normatiu en tema de LOPD i compliment normatiu penal. Llavors, aquest compliance officer reportaria a una estructura superior que és el Chief Compliance, que és el comitè de compliance, que engloba totes aquelles àrees de compliment normatiu que l'empresa ha de gestionar aquests riscos d'incompliment. Això seria ja una estructura d'empresa gran o d'empresa en diverses àrees que hi aplica el compliment i que ho vol fer de manera transversal. Les empreses més petites o que no tenen tanta necessitat, l'estructura pot ser d'un òrgan de compliment normatiu, pròpiament un compliance officer penal, que a la vegada cobreixi riscos més inherents a l'àrea administrativa, com pot ser LOPD, com pot ser blanqueig de capital, etc. I en aquestes empreses petites, on el compliance ja no és un òrgan col·legiat, el compliance officer no és un òrgan col·legiat, el que podem fer és nomenar delegats de compliance. És a dir, el compliance officer és el cap, i després, per exemple, a l'encarregat de la llei de prevenció de riscos laborals, a l'encarregat de la llei orgànica de protecció de dades i a l'encarregat d'òrgan de compliment de tema de blanqueig de capitals, per exemple, reporten a ell, es fa una petita estructura, però ell segueix sent el màxim responsable de que tot funcioni i es compleixi. El que estem veient, bàsicament, és òrgans de compliment, empreses grans, òrgans de compliment, empreses petites, compliance officer. Això en quant a la primera qüestió. En quant a la segona qüestió, quan va sortir la Consuelo Madrigal, el fiscal general de l'Estat, va fer un titular d'expansió molt potent, on va dir: las empresas van a poder responder de los delitos cometidos por sus proveedores. A lo que s'estava referint és a una realitat que ve de la pròpia literalitat del precepte 31 bis, que estableix en el seu número 1, apartat B, estableix que les persones jurídiques seran responsables dels delictes comesos per aquells que estiguin, m'abrevio una literalitat, sota el seu control i sobre la seva capacitat de control i organització. No parla de treballadors, no parla d'empleats, assalariats, parla de persones que actuïn dintre de l'objecte social de l'empresa, o sigui, dintre del que és l'interès social, l'objecte social de l'empresa, però que estiguin sotmesos a l'autoritat dels directius de l'empresa, dels responsables. Aquí és on incideix el proveïdor. Imaginem un trade, un autònom, que el tens en el 80 o 75% de la facturació vinculat a la teva mercantil. Aquell trade, tu li estàs externalitzant una part de la teva producció o una part del teu servei. Aquell trade podria considerar-se que està sotmès al teu perímetre de control, perquè en realitat pràcticament només treballa per tu i l'única diferència és que en lloc d'internalitzar-lo l'externalitzes. Si aquell trade comets un delicte, per exemple, un delicte contra el medi ambient, no reciclant bé els seus residus, si realment està dintre del teu perímetre de control i forma part de la teva activitat social, aquella funció que està fent, es podria considerar o es podria generar el dubte de si realment pot ser imputat com a persona jurídica per un dèficit de control d'una, en aquest cas, empresa proveïdora que t'està donant un servei. Sempre que es pogués demostrar que està sota la teva autoritat i control. Què se sol fer? En els contractes d'agència, de prestació de serveis, de col·laboració, quan externalitzem una part de l'empresa, es sol insertar una clàusula
on s'especifica que aquell proveïdor, aquell extern, accepta els principis i el codi ètic de la teva mercantil i es compromet a desenvolupar un sistema de control intern per tal d'evitar cometre delictes, perquè al final et podries veure tu com a empresa esquitxat per aquella situació. Llavors, el bon compliance, la bona gestió del bon pare de família, el que fa és dir, bueno, tu treballaràs per mi, però jo et dic que compleixis el meu codi ètic, els meus principis ètics, i a més et dic que desenvolupa un sistema de control intern per tal d'evitar que cometis delictes treballant per mi. Perquè potser no només estàs sota el meu control, sinó a més m'estàs beneficiant a mi, a la meva compte d'explotació, perquè el teu delicte, el contaminar el medi ambient, és un estalvi de costos, no fas el reciclatge, aquest estalvi de costos m'està a mi beneficiant perquè el preu és més competitiu. O sigui, podries veure't de retruc. Però clar, llavors quan estem executant un compliance distingim entre proveïdors crítics i no crítics. Per exemple, realment un proveïdor crític és aquell que et presta un servei realment que per tu és el teu core business. O sigui, l'empresa de la neteja que ve a netejar el meu bufet d'advocats no és un proveïdor crític, perquè no està sota el meu perímetre de control, m'entens? I tampoc m'està fent una activitat social. O sigui, el fet que hi hagi una empresa de neteja no em fa facturar més a mi. És una mica el tema. Però clar, no hi ha sentències de proveïdors, vull dir que... Pau Albiach i després Sebastià Martín. Pau... Una pregunta pel Carles. El que estaves comentant de l'última mesura més greu, que és la dissolució de l'empresa, com a mesura, clar, té que ser, primer que sigui que hi hagi una concurrència anterior, una reincidència, no? Està el tema de la multireincidència. És el del Barça, més o menys. Jo sé que no passarà, però on vaig a parar seria una multireincidència. 3 o més de 3. Sí. Que el Barça passa 3 delictes, passaria. Clar, anem llavors... Durant 10 anys, perquè no prescriuen. És el temps de prescripció, 10 anys. 10 anys, vale. Però posem el cas que vinga, són dintre dels 10 anys. Clar, llavors estàs dient tu, llavors encara que sigui multireincidència, si té que ser que sigui utilitzat l'empresa com a frau de llei, és a dir, fer una empresa fantasma. Però si jo utilitzo aquesta empresa que té fins legals, però l'utilitzo per fer aquest frau, llavors hi cabria dintre del tipus? No. És que vull dir, no estic creant una empresa per fer un frau, sinó que dintre d'una empresa legal l'estic aprofitant per fer aquest frau. No, perquè... O seria perquè hi ha més interessos legals, o sigui, més exercici d'accions legals que il·legals, jugar a futbol... Impossible en aquesta vida no hi ha res, no? Però clar, aquí el que s'està dient és que l'activitat legal sigui mínima i l'activitat il·legal de l'empresa sigui el que s'està fent, sigui l'empresa que no tingui activitat econòmica. I més amb la sentència del Suprem que hem vist, la de 20 de febrer del 2016, en què l'Audiència acorda la dissolució de l'empresa per un delicte contra la salut pública, però aquí el Suprem diu, alto, aquí tenim 100 treballadors. Si tanquem l'empresa, aquests 100 treballadors on van? I per això opta per no acordar la dissolució, però també fa una altra reflexió amb aquesta sentència, que l'acusació, que el Ministeri Fiscal hauria d'haver demanat l'intervenció judicial d'aquesta empresa. Perquè el delicte era molt greu, que era un delicte de salut pública, de vaixells, Venezuela, etc. El Barça, no, jo entenc que és impossible. També és impossible perquè la finalitat és més legal que la legalitat que s'hagués fet de forma puntual. Sí. Val, merci. I els treballadors haurien de traslladar primer els treballadors del Barça i després també la massa social que té el Barça, no? Quasi bé 150.000 socis. Correcte. Merci. Vols puntualitzar? No. Volia mencionar una sentència que del 3 de novembre hi ha del Tribunal Suprem, que és l'última que tenim, i aquesta tenim la sort d'haver-la fet a Catalunya, la secció setena de l'Audiència Provincial de Barcelona. Va dictar una sentència per un delicte d'estafa, i ara el Tribunal Suprem, ja és la quarta de compliance, el 3 de novembre d'aquest any, fa 4 dies, acaba de dictar aquesta sentència. Però la rellevància del tema és que és una estafa banal, una lletra d'aquestes de canvi que documentava un crèdit fictici, ja sabeu de què parlo,
i de 193.000 euros aproximadament, i aleshores es fa una querella per estafa processal i per falsedat documental, etc. I al final l'Audiència Provincial de Barcelona acaba condemnant a l'empresa, a la persona jurídica, a pagar per tentativa d'estafa processal, perquè al final no es va aconseguir, el doble de la quantitat defraudada. Va al Suprem i el Suprem confirma la condemna. Clar, tela, tanquem. Però no diu res el Suprem sobre la... Però vull dir, una empresa petita que a un directiu se li ocorri fer el graciós per finançar-se o per fer un paraigües de tota la vida, si aquella empresa 400.000 euros de multa amb una empresa que pot tenir 50 treballadors i que es fa aquesta gestió simplement perquè se'n vol tenir un finançament o es vol fer qualsevol cosa a nivell financera, acaba patant l'empresa. I això no cal anar a l'IBEX, això cal sortir d'aquí i anar a buscar-ne una. Por eso yo te quería hacer una pregunta relacionada con eso, porque es la dificultad que yo veo a la hora de la implantación de la consultoría. Es decir, las empresas se mueven por pura practicidad. Y eso que estás hablando tú, que es lo que se llamaba la pelota y tal, se ha hecho toda la vida, ¿no? Estoy corto de tesorería, pero me van a pagar de aquí 10 días, con una empresa, mira, hacemos el descuento ficticio y tal. Pero antes os he puesto un ejemplo también que es inaplicable, ¿no? Que es, si va el consultor, el officer, le dice, mire, para evitar un tipo de delitos vamos a capar en los ordenadores las entradas de USB. El empresario debe decir, pero ¿qué está diciendo? Si nosotros lo estamos utilizando continuamente porque somos una empresa gráfica, somos una empresa que hacemos X, tal y cual, continuamente, eso no es la solución. Entonces, ahí está el gran conflicto que veo yo a la hora de implantar la consultoría, cuando un abogado, que no es una persona que está en el mundo empresarial, quiera ir con sus criterios para evitar y tener un compliance que sea efectivo y que se pueda aplicar laxamente con una serie de teorías que el empresario le va a decir, bueno, pues está chalado. Esto nos encontramos cada día. Entonces, aquí estamos. Una opinión muy personal mía. He hablado antes del principio de culpabilidad. Claro, encima. ¿Vale? Entonces, el Código Penal habla de medidas para prevenir o reducir. Esto se incorporó en el trámite parlamentario. Es decir, no solo para prevenir, sino para reducir el riesgo de comisión de delitos. Entre las medidas para que yo no me lleve información confidencial de esta sala, la más bestia quizás es esta, pero existen otras que probablemente, y ahí está la parte del arte del consultor, sean apropiadas para reducir el riesgo de comisión delictiva. Una sería saber equilibrar el interés entre la proporción de la cosa con la reacción hacia ese riesgo, que eso la norma 19.600 ya habla de proporcionalidad y del principio de empresa en funcionamiento. Lo que no podemos es crujir a la empresa. Entonces, respondiendo concretamente, tendríamos que mirar aquellas medidas que puedan ser operativas y que a la vez sean de seguridad jurídica, que eso ya se dilucidará en los tribunales, para que sean proporcionales a la empresa y a su operatividad diaria. Y yo, la opinión personal es, el principio de culpabilidad de la empresa, lo que se está diciendo tanto en la Fiscalía como en la sentencia del 29 de febrero del Tribunal Supremo, incluye la cultura ética. Es decir, es una opinión personal, vamos a ver muchas estrategias de defensa en las cuales yo no pueda capar este ordenador, pero pueda demostrar que he sido un buen padre de familia en muchas cosas. Y que dentro de mis recursos he hecho lo que está en mis manos. Y puedo demostrar en un juzgado de instrucción que ha atendido a una organización que vela para no cometer delitos. Quizá este se ha cometido porque quizá no he puesto esta medida, pero carezco de un histórico de antecedentes delictivos. Mis directivos no tienen condenas por delitos previos. Además, mi empresa tiene una cuenta de resultados que es la que tiene. Y además solo tengo 2 ordenadores portátiles. Y le demuestro que he implementado las medidas de compliance que hice en el diseño del modelo constantemente en el tiempo. He hecho formación, no he sido sancionado en el LPD, no he sido sancionado en riesgos laborales, soy un buen ciudadano corporativo.
La Fiscalía hace un guiño a este tipo de situaciones en su circular 1/2016, porque dice que con la pyme va a ir muy con cuidado, porque el 98% del tejido es pyme. Entonces, claro, exigirle a una empresa pyme que tenga las mejores medidas, el mejor software, el tal, eso es una quimera. Entonces, lo que sí que le podemos exigir es que demuestre una cultura ética, que demuestre que si en mi casa se ha delinquido, si yo soy el padre y en mi casa alguien ha cometido un delito, yo he estado al nivel que como padre debo estar, pero aún así pueden pasar estas cosas. Ese es un poco el sentido.